Al darrer vídeo ja havíem vist la diferència entre desplaçament i espai recorregut. Recordem que pel desplaçament només tenien en compte la posició inicial i la posició final. I en canvi per l'espai recorregut doncs, tenim en compte la llargada de la trajectòria seguida pel mòbil per anar de la posició inicial a la posició final. D'aquí es desprèn doncs, que el desplaçament és una magnitud vectorial i en canvi l'espai recorregut és una magnitud escalar. Però bé, per anar de la posició inicial a la posició final, el mòbil haurà invertit un temps, d'acord? Aquest temps doncs, li direm increment de t i correspon doncs, a l'instant t final en el qual s'acaba el moviment menys l'instant t inicial en el qual comença el moviment. Posem, per exemple, el moviment que havíem donat en una dimensió. Suposem que el moviment comença en t inicial, t sub 0, d'acord? I acaba en t final, en l'instant t final, t sub f. Aleshores, l'increment de temps doncs, serà aquesta diferència entre el temps final i el temps inicial. Doncs bé, nosaltres definim la velocitat mitjana com la relació entre el desplaçament i l'increment de temps, el temps invertit en el moviment, d'acord? Aleshores, això seria, doncs, igual a x final menys x inicial dividit per t final menys t inicial, d'acord? Posem un exemple. Suposem, per exemple, que el temps inicial són, doncs, 4 segons, l'instant t igual a 4, o sigui, aquí comença en t igual a 4, t sub 0 igual a 4 segons, i t final acaba en l'instant t igual a 8 segons. D'acord? Bé, aleshores aquí el que tindríem és que, en el nostre exemple, la velocitat mitjana, en aquest exemple d'aquí, la velocitat mitjana doncs seria el desplaçament que ja havíem calculat que era 6 metres concretament, si ho fem en unitats del sistema internacional, dividit per doncs, 8 segons menys 4 segons seria igual a 6 metres dividit entre 8 menys 4, 4 segons, i per tant seria de 1,5 metres per segon, 6 entre 4. Aquesta seria la velocitat mitjana. Però fixeu-vos que l'espai recorregut és molt més llarg que el desplaçament. Aquí tenim, per exemple, un espai recorregut de 16. Nosaltres definim la celeritat o rapidesa mitjana, que ho posarem d'aquesta manera, una B amb una barra a dalt, no ho confongueu amb una fletxa de vector, és una ratlla de mitjana, com la relació entre l'espai recorregut, no pas el desplaçament, i el temps transcorregut. Aleshores, en el nostre cas, això ens donaria, doncs fixeu-vos, 16, posem metres en sistema internacional, 16 metres, dividit per 4 segons, 4 metres per segon. Per tant, tenim que en aquest primer exemple, en una dimensió, la velocitat mitjana, que només té en compte la posició inicial i la posició final, seria de 1,5 metres per segon, i en canvi la celeritat o rapidesa mitjana seria més alta, de 4 metres per segon. Recordem doncs, que l'espai recorregut sempre és més gran o igual que el desplaçament, d'acord? I només són iguals quan el moviment ha tingut lloc en línia recta i a més no hi ha hagut canvis de sentit. D'acord? Bé, vegem ara l'exemple en dues dimensions. Aquest mateix exemple doncs, que tenim aquí. A veure, la velocitat mitjana, en aquest cas, seria igual a el desplaçament, que ens ve donat doncs,
per un vector, increment de R, dividit pel increment de temps. Agafem els mateixos temps que hem posat aquí, o sigui, el mòbil en l'instant t sub 0, que hem dit 4 segons, es troba aquí, i en l'instant t final, que hem dit que eren 8 segons, doncs es troba aquí, d'acord? Bé, aleshores, això seria igual a, fixeu-vos, increment de x per i més increment de i per j dividit per increment de t seria igual a increment de x partit per increment de t pel vector unitari i sobre l'eix x més increment de i partit per increment de t pel vector unitari j, d'acord? I això seria la velocitat mitjana en l'eix x, això d'aquí en canvi seria la velocitat mitjana en l'eix y, d'acord? Per tant, podem escriure que la velocitat mitjana és igual a la velocitat mitjana en l'eix x pel vector unitari y més la velocitat mitjana en l'eix y pel vector unitari j, d'acord? Fem-ho amb aquest exemple que teníem aquí, la velocitat mitjana seria igual a, fixeu-vos, aquí tenim el increment de x i aquí tenim l'increment de y, l'increment de x seria 2 i l'increment de y seria menys 3, d'acord? Per tant, seria, fixeu-vos, seria 2i menys 3j dividit per, hem dit que l'increment de temps era de 4 segons, 8 menys 4, 4 segons, 4 segons seria igual a 2 partit per 4 i menys 3 partit per 4 j, per tant igual a 0,5 i menys 0,75 j. I això seria la velocitat mitjana en el nostre exemple. I adonem-nos que la velocitat mitjana és una magnitud vectorial, d'acord? No he posat les unitats, però si assumim que això són unitats SI, tant 0,5 com menys 0,75 ens vindrien donades en metres per segon, d'acord? Fixeu-vos, 0,5 seria la velocitat mitjana en l'eix x i menys 0,75 seria la velocitat mitjana en l'eix y, d'acord? Bé, quan a la celeritat mitjana ho faríem exactament de la mateixa manera que ho fèiem amb una dimensió, seria a l'espai recorregut partit pel temps invertit, pel temps esmerçat en aquest moviment. O sigui, aquesta S, aquest espai recorregut, dividit pel temps que ha trigat, per aquests 4 segons. I això seria la celeritat mitjana, que com podeu veure és una magnitud escalar, al contrari de la velocitat mitjana, que era una magnitud vectorial, d'acord? A veure, aquí el càlcul de l'espai recorregut, si aquest espai és una figura coneguda com un quadrat, un triangle o un arc de circunferència, és fàcil de calcular perquè sabem la fórmula de com calcular-ho. El problema és que quan aquest espai recorregut és més complicat, el seu càlcul també es complica i va més enllà de l'abast d'aquesta sèrie de vídeos i per tant no l'abordarem.
si algú està interessat en com calcular aquest espai recorregut, el que li recomanaria és que busqués com calcular la longitud de l'arc d'una corba. I ara ja hem vist la diferència entre velocitat mitjana i celeritat o rapidesa mitjana.